Catalunya, casa Palestina. És el títol del darrer episodi d'aquesta novel·la negra que el socialisme redacta amb els nostres impostos. Un programa dotat amb més d'1,5 milió d'euros que pretén acollir palestins durant 3 anys. Tenim Barcelona i altres ciutats catalanes plenes de sense llar, dormint al ras i morint-se de fred, sense que la màxima institució del país trobi fons per donar-los aixopluc i vianda, però en canvi el govern illa troba 1,5 milió d'euros anuals per importar immigrants procedents d'un país on el terrorisme guanya eleccions i on la mainada és educada en l'odi contra els jueus gràcies als fons públics europeus. Milers de famílies catalanes esperant per una prova diagnòstica, per una operació quirúrgica, i ells arribaran i automàticament, cap dins. El nostre pressupost i el nostre sistema sanitari a disposició de qui a Suara celebrava atemptats terroristes i cridava consignes nazis. Els països musulmans no acullen palestins perquè els fa por el grau de radicalització dels habitants de Gaza, però vostès es veuen amb cor de dur-los cap aquí. Digui'm, els faran un curs de drets humans com proposava el senyor Colomines amb els imams salafistes o ni això? El termòmetre moral de Catalunya, que es demostra, per exemple, amb els acords als que hem arribat per donar tractament a les persones que pateixen EVA o, per exemple, en com acollim i integrem a persones que venen d'altres indrets, persones immigrades que fugen de situacions de pobresa, està, per descomptat, o per fort, molt més per damunt del que vostè demostra amb la seva intervenció, un cop més. Plena d'odi, plena de rancor, plena de por. Només es pot entendre aquest discurs d'una persona que té por, una persona que no confia ni en si mateixa ni en el seu país. Bé, de vostè què sabem? I avui ho tornem a veure, que està a favor de Netanyahu, que està a favor de Trump i que està a favor de privatitzar les pensions. Sí, que està a favor de privatitzar les pensions. Au, va, això sí que és lluir-se. De garantir-les, senyor Illa, som favorables a garantir-les, perquè no ens haguem d'acabar jubilant als 80 anys, que cada cop ens ho allarguen més per pagar la renda mínima garantida als immigrants que deixen entrar. Això que vostès volen fer de casa Palestina ja ho va fer el govern de Dinamarca l'any 1992, acollint 321 palestins. Saben quin va ser el resultat d'aquell experiment? El 64% d'ells va cometre algun tipus de delicte en territori danès i el 55%, 27 anys després, vivia exclusivament de subsidis públics. Saben quin va ser el cost de tot plegat per als contribuents danesos 33 anys després d'haver-los acollit? 300 milions d'euros. 300 milions d'euros llançats perquè uns governants vanitosos com vostès poguessin fer-se els bons samaritans davant l'opinió pública. Quants en pensa acollir vostè, senyor Illa? És per anar fent càlculs de quan ens costarà la seva broma. Anys i anys dient-nos que calia avançar cap a la laïcitat de les institucions i de la vida pública, que no es podia permetre la segregació per sexe ni la discriminació de la dona. Avui als nostres carrers i a les nostres aules, milers de nenes i de dones es tapen els cabells i el coll per no incitar els nens i els homes en una visió absolutament pederàstica, misògena, fonamentalista i arcaica que els governs més feministes i progressistes de la història es neguen a combatre. Avui, centenars de mesquites construïdes amb el seu vistiplau damunt el nostre país segreguen per sexe i discriminen la dona sense que vostès, tan bel·ligerants amb el patriarcat europeu, badin boca. No només no ho denuncien, sinó que s'empolainen per participar als iftars, subvencionats amb diner públic i celebrats en els mateixos equipaments municipals que tan laics havien de mantenir-se. I ara, per acabar-ho d'adobar, ajuntaments governats per la CUP i per Junts dilapiden centenars de milers d'euros públics per construir cementiris musulmans damunt Catalunya. La segregació religiosa que no es permet als vius sí que la toleren en els morts. Quin laïcisme més estrany aquest seu, no? Els fan nos a les creus, però els vels islàmics no. Molesta la segregació a les aules d'escola cristiana, però no molesta la segregació dins els centres de culte islàmics. Digui'm, l'islam queda exempt de complir els seus requisits feministes i progressistes? O és que el seu feminisme i el seu progressisme són els mateixos que pregona la doctrina islàmica? Aclarim-ho per saber si hem de començar a córrer.
Senyora diputada, no és la primera vegada que hem d'aclarir una mica la diferència abismal entre el que és laïcitat i el que és laïcisme. La laïcitat és el tracte per igual a la creença i a la no creença, i dins la creença el respecte per totes les expressions de la mateixa, per tant, a totes les regions. Aquí és on està instal·lat el govern de la Generalitat, i vostè em demanava sobre laïcitat i segregació. El govern de la Generalitat, la resposta és nítida, diu no a la segregació i diu sí a la laïcitat. Ja ho hem entès, no han calgut gaires paraules, o sigui, la seva laïcitat o la seva defensa de la no segregació es limita al cristianisme, ja ho hem entès. Un servei públic vital que assisteix amb immediatesa les emergències. De la seva rapidesa i eficàcia en depenen la vida de milers de persones, infarts, accidents, ennuegaments. El que debatem avui no és una qüestió administrativa ni laboral, sinó el futur d'un servei que salva vides. En base a aquesta rellevància, Aliança Catalana entén que cal internalitzar el sistema d'emergències mèdiques i de transport sanitari. Els serveis essencials no poden ser utilitzats amb finalitats mercantils ni privades. Votarem, per tant, a favor de la tramitació per lectura única. Tots aquells serveis que tenen impacte directe sobre la salut i la vida de les persones haurien de romandre sota control públic. L'eficiència, la coordinació, la rapidesa són determinants quan parlem de recursos assistencials. Així mateix, la subrogació dels professionals que actualment presten el servei esdevé imprescindible per garantir-lo i dotar-lo de l'experiència i rodatge adquirits. El SEM el conformen metges, infermers i tècnics d'emergència capaços de sobreposar-se en situacions límit, de suportar tot tipus d'escenes i de pressions. Treballen de nit, en caps de setmana, en festius. La seva capacitat de resposta i el seu coneixement del territori els avalen. Per tant, és cabdal garantir la seva continuïtat laboral per no perdre qualitat assistencial en el servei. Compartim plenament, doncs, aquest afany d'internalització i volem aprofitar aquest debat que es genera per posar també damunt la taula altres demandes dels professionals del sector. El SEM funciona al límit de les seves capacitats, mancances estructurals, plantilles insuficients, sobrecàrrega laboral, dificultats per cobrir tots els serveis amb la rapidesa desitjable. Fa anys i panys que es denuncien temps de resposta massa llargs a determinades zones del país, posant en risc la salut dels afectats o abocant-los a seqüeles que eren perfectament evitables. El SEM rep més de 7.600 alertes sanitàries cada dia i gestiona milions d'incidències l'any amb només 445 recursos assistencials a tot Catalunya. Una xifra que no només els professionals perceben com a insuficient. Els propis usuaris, a les enquestes de satisfacció, manifesten que el servei té marge de millora. El 2023 el transport sanitari no urgent va rebre un 7,52 sobre 10 de mitjana, una valoració positiva però moderada. En canvi, altres aspectes com el tracte dels professionals, la qualitat del personal i la confiança en els equips sanitaris rebien les millors valoracions. La pitjor puntuació se l'enduia el temps d'espera, la manca d'informació sobre els temps d'arribada, el poc confort o la coordinació amb els centres hospitalaris. Ras i curt, els usuaris van valorar positivament el personal, però es van mostrar crítics i reticents amb l'organització del sistema. Un sistema saturat, uns serveis d'urgències col·lapsats, en què les ambulàncies sovint han d'esperar llargues estones abans de transferir els pacients i quedar altre cop lliures. Les conclusions són clares. El servei d'emergències sanitàries està infrafinançat, no hi ha prou ambulàncies operatives, manquen més professionals formats i cal garantir la cobertura equilibrada a tot el territori català. Catalunya no és només l'àrea metropolitana de Barcelona. Els que residim a comarques interiors, a zones rurals, a micropobles, tenim els mateixos drets i hem de tenir les mateixes oportunitats vitals que els ciutadans de la capital. El codi postal no pot condicionar-nos la salut ni augmentar el nostre risc de patir seqüeles greus i irreversibles. Menys milions en cooperació internacional i més milions pels catalans i per Catalunya.